Unes 11.000 persones amb baixa visió són ateses cada any a l'Hospital La Fe de València. A esta unitat d'oftalmologia treballen 4 infermers, 2 a consulta i 2 més a la sala de tècniques. La fila de baix, F, K, V, Z. Molt bé. Les patologies que normalment causen la baixa visió són la degeneració macular, la retinopatia i el glaucoma. Per detectar problemes com la màcula és necessària una prova de tomografia de coherència òptica. La enfermedad de la mácula, los tres principales problemas es DMAE, que es una degeneración macular asociada a la edad. El edema macular diabético, normalmente, pues también hay mucha población ahora mateixa que también es diabética, entonces tenemos problemas de visión que afecten a la mácula y a la retina. Y el tercer problema y más principal serían las trombosis venosas. Los pacientes con esta malaltia crónica necesitan tratamiento de forma periódica. I este consistís a llevar el líquid de dins de la retina. Des de fa aproximadament uns 10 anys, els medicaments, que són els antiangiogènics, que el que fan és reduir aquest líquid dins de la retina. Però són tractaments que es tenen que fer periòdicament perquè aquest líquid segueix acumulant-se. Es tenen que punxar en l'ull, sí o sí. I el resultat del tractament el podem comprovar amb l'evolució d'aquestes imatges. Sense fer un canvi visual o sense fer una OCT no se pot valorar moltes malalties. Entonces, tot això és feina d'infermeria i som els que agilitzem tot aquest procés. Un treball que ajuda a recuperar la visió perquè els ulls continuen reflectint la nostra ànima.